50 drons, la Bet. I un efecte uau. Comencem. Estareu preguntant per què us he fet pujar fins aquí a llançar avions. Ah, perquè és superdivertit. No. Per descansar una miqueta. Un premi per ser els millors. Doncs no. La realitat és que vull saber-ho tot sobre el somni de volar. Per què volen els ocells, els insectes, els globus aerostàtics... Jo t'explico per què volen els globus aerostàtics, va. Molt bé. Jo t'explicaré per què volen els ocells. Jo, Dani? Jo? Tu i jo volarem. Oh! Sí o no? Tres. Tres són els principis físics que fan possible que un avió que pesa milers de quilos aconsegueixi volar. El primer és la tercera llei de Newton, ja ens explica com es col·loca l'avió quan vola. Imagineu-vos que aquest cartó ploma és una ala. Si anés completament recta, l'aire passaria. Però les ales dels avions sempre van una mica inclinades quan l'avió vola. D'aquesta manera, l'aire colpeja baix, rebota i empeny l'avió cap amunt. En segon lloc, la forma de l'ala no és simètrica. Per la part de dalt està una mica més esbombada que no pas per la part de baix. Això fa que l'aire vagi més ràpid i es creï una petita depressió, com passa amb aquestes dues boles. Quan bufo, l'aire va més ràpid i les pilotes sorprenentment s'ajunten. El tercer dels principis és l'efecte Coanda, que el que ens diu és que l'aire s'enganxarà a la superfície de l'ala sortint pels flaps cap a baix i empenyent l'aire cap amunt. Una cosa semblant al que passa amb aquesta espelma i aquestes ampolles. L'aire s'enganxarà a les ampolles per apagar l'espelma, tot i que estigui just darrere. Mireu. Bé, em sembla que ja sé de què em parlaràs. Esclar. De per què volen els globus. Però això és molt fàcil, no? Aquests globus volen perquè dins hi ha heli. No sempre. Els aerostàtics quan volen. Perquè tenen aire calent. Sí, sí, escalfa. Mira, amb aquest secador escalfo l'aire. Aleshores, les molècules d'aire es mouen més ràpid. Veus? Pugen. Molt bé. Però clar, no sempre cal que ho fem amb aire calent. Exacte. Hi ha gasos que per si sols tenen menys densitat. És clar, i hi ha gasos que també són més densos. Exacte, com el diòxid de carboni. Hi ha gasos més densos que l'aire i per tant tenen tendència a baixar cap a baix. I en canvi l'heli és menys dens que l'aire. No són heli. No? Aquest és heli. Aquest és heli. Però aquest és hidrogen. No! No. L'hidrogen és menys dens que l'aire i, per tant, puja, però té un problema. És altament explosiu. Recorda el desastre del Zeppelin. Preparat? No! Uah! Jordi, ventiladors, plomes i cintes de vídeo. Sembla una pel·lícula. Què m'has preparat a veure? No, no. Vull explicar-te per què volen els ocells. Perquè tenen casa dins. Home, potser sí tenen un pet, però no és per això que volen. Volen perquè són molt lleugers. Mira, agafa aquest os, que és de bou. Oh, pesa moltíssim, i això que és petit. I ara agafa aquest os, que és d'un ocell. Oh, no pesa res! A més, és bastant buit per dintre, sí. La paret és molt primeta, són molt resistents, són molt elàstics. Sí, sí, a més, sí. A més, clar... Les plomes ja sabem que no pesen gens. Que pesant tan poc, poden aprofitar l'aire per impulsar-se. També aprofiten les corrents convectives per pujar i les fredes per baixar. Molt bé, Jordi. Però ara em fas dubtar, i aquests ventiladors per què serveixen? Ara ho veuràs, Dani. Aquests ventiladors faran que aquesta cinta de vídeo s'arrepengi en l'aire i voli. Quan et digui, deixa-la anar. Ja! Uaaah! És brutal! No, no, no! A punt de viure el vent en directe en aquest túnel de vent des de 15 metres d'alçada, 8 metres cap a sota i 250 km per hora de velocitat del vent, amb l'objectiu de volar. Equip, us he de felicitar. No només hem entès per què volen els avions, sinó ara ja sabem com s'ho fan els globus per enlairar-se, els ocells i fins i tot tu i jo hem tingut un tastet del vol. Però això és l'efecte uau. Hem de fer-ho més gran. Hem de tenir alguna cosa més espectacular, explosiva, més uau. Necessito... I aquest
aquest soroll. Però això què és? Que s'ha de fer? I té un missatge per mi? A veure. Què serà? El proper dijous 23 a les 6 de la tarda t'espera una sorpresa a les següents coordenades. Viuràs l'efecte uau. En sabeu res, vosaltres? No. Sorpresa. Petits, mitjans o grans. Els drons són extraordinàriament versàtils i serveixen per gairebé tot, però tots funcionen amb el mateix principi. Unes hèlics corbes que giren a gran velocitat i que impulsen el dron cap amunt, desafiant la llei de la gravetat. Una cosa molt semblant a aquesta. No, ja ha sortit. Fa estona que ha sortit. Sí, sí, sí. Es perdrà, no? No, no. Porta les coordenades, Bet, no pateixis. No, no, ja deu estar al caure, eh? Mitjoreta, estigues preparada. I ens explicaràs com ha anat, no? Estem supernervioses. Sí! Apa, que vagi bé. Adéu, gràcies. Porto més d'una hora des que he sortit seguint les coordenades que ha marcat el missatge. Estem al Solsonès, perduts enmig del no-res, buscant algun indret on m'espera una sorpresa, però ja serà sorpresa perquè estic més perdut que... No pot ser. Sí, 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 sí. És la Bet? Sí! Quina il·lusió! Què tal? Què tal? Com estàs, Bet? Crec que serà espectacular i es posarà molt content. Un dron? Sí. Sí, sí, que baixi, que baixi. A veure, a veure, sí, és que mira, amb aquest dron en concret, sí, i amb el Fran, hola, Fran, vam gravar uns planos pel videoclip, que va quedar espectacular. Doncs avui al Dani li he preparat una sorpresa espectacular. Farem volar 50 drons. Tinc com la intuïció de que quedarà superxulo. Quina emoció, no? Ep, ep. En tenim un, eh? Dos. Dos. Tres. Ai, que emocionant. Em pensava que pujarien tots de cop. Quatre. Es van posant en línia, eh? Oh! Ja quasi estan tots, eh? Sí. Estic impacient i expectant. Oh! Hosti, que xulo, eh? Uau! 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 Mira, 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 la doble B, la O, que és un matràs, i la reacció química a dins, i l'altra doble B! Que xulíssim, gràcies, Ben! Molt xulo. Molt bé, eh? Ho heu fet molt bé, això. Bé, Jordi, Pat, no m'ho esperava, eh? M'heu fet viure l'efecte uau. Gràcies.